secretari general de l'Associació Internacional de Lesbianes i Gais, ILGA. A l'any 78 encara estava vigent la llei de perillositat social que mantenia encara a les presons a homosexuals i transsexuals, mentre que els presos polítics ja havien sortit amb les amnisties de l'any 77. Per tant, eren els darrers presos i preses de la dictadura amb una llei franquista. En aquest sentit, les dues manifestacions que es van fer l'any 77 a Barcelona van reclamar la derogació de la llei de perillositat social. A l'any 78, el FAC va tenir una escissió, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya es va trencar. Per un cantó van marxar les companyes lesbianes que es van integrar al moviment feminista i va aparèixer una altra associació que es deia la Coordinadora de Col·lectius d'Alliberament Gai, CECAC, que era, diguem, més radical. En aquest sentit, respecte a l'any 78, ens vam plantejar una tercera manifestació i el governador civil de la UCD, el partit d'Adolfo Suárez, la va prohibir explícitament. Davant d'aquesta prohibició i de l'experiència del 26 de juny del 77, on els grisos van aplastar, van desfer la manifestació a garrotades, ens vam plantejar com podíem reeixir aquesta manifestació del 25 de juny del 78. Vam tenir una reunió amb l'altra associació, la CECAC, i vam posar damunt la taula què calia fer. La CECAC va proposar que davant d'aquesta prohibició hauríem d'assaltar i prendre els jutjats. Per la banda del FAC vam proposar una tancada en vaga de fam a la Catedral de Barcelona. No va haver-hi acord. En el FAC ens va semblar que ocupar els jutjats no era el que s'esqueia i que era, diguem, tirar-se al pou, i vam optar per fer una tancada en vaga de fam a l'església, a la parròquia de Sant Miquel del Port, a la Barceloneta. Va ser una tancada en vaga de fam d'unes 15 persones. Aquí hi ha la imatge on hi ha en Pere Traveria, en Patrici Penyalbert de Sabadell, l'únic activista gai que té una plaça dedicada al nomenclàtor de Catalunya, precisament a Sabadell, Lluís Rambla de Terrassa, Armand de Fluvià, Guillem Quatre i jo mateix. Amb una fotografia que es va fer, crec que el moment abans de sortir cap a la manifestació del 78, que va ser tolerada en el seu recorregut fins al final, on els companys de la CECAC van arribar fins a Rambles i allà va haver-hi una altra batalla campal. S'ha de dir que durant la tancada van venir diverses persones a signar en solidaritat. La més notable, des del meu punt de vista, va ser Empar Pineda, lesbiana feminista en representació de la Coordinadora Feminista, que va recolzar aquella manifestació, diferents representants de partits polítics de l'esquerra parlamentària i extraparlamentària, veïns, i bé, vam aconseguir el que volíem, que els mitjans de comunicació es fessin molt de ressò, que tothom s'enterés que hi havia una manifestació convocada el dia 25 i que realment va ser un èxit. Finalment, el mateix 78, el 26 de desembre, gràcies a la feina de 3 diputats del Congrés dels Diputats, tant del grup parlamentari socialista com del grup parlamentari comunista, van aconseguir que Adolfo Suárez entengués que per homologar la democràcia espanyola a Europa no podia tenir els homosexuals i transsexuals a les presons. Per tant, jo crec que va ser un primer pas important, les manifestacions del 77 i del 78, per aconseguir sortir de la llei de perillositat social. Aquesta sortida es va plasmar l'11 de gener del 79 al BOE i a finals de gener van sortir, no sabem, no hi ha una xifra clara, si eren 300 o 600 presos per perillositat social, i encara avui, per les dificultats òbvies de la llei de protecció de dades, encara estem investigant exactament quantes persones van ser condemnades per la llei de perillositat social, perquè cal que passin 50 anys després de l'arxiu de cada expedient.
recordo per part de la gent del barri i del mossèn una actitud molt natural, molt espontània i solidària. És a dir, no ens vam sentir en cap moment incòmodes, ens vam sentir molt ben acollits i per nosaltres va ser una experiència en part improvisada, però amb la que vam posar, diguem, l'interès en que tingués ressò, com he comentat abans, fins a aconseguir sortir de la llei de perillositat social. Després d'aquest avenç, l'any 80 vam aconseguir la legalització de les associacions, vam tenir 5 anys de festa, fins que va arribar la CID del 85 i moltes de les persones que havien estat al FAC, a la CECAC, molta gent gai se la van portar a l'UVIAC-Sida i per mi és un record importantíssim d'honorar les víctimes d'aquella malaltia que a més va suposar un pas enrere amb el que respecta a la discriminació. Aquesta pandèmia, per exemple, en el cas de Patrici Penyalbert, sastre a Sabadell, li va suposar que va perdre tots els clients perquè ningú es volia acostar a casa d'ell per prendre les mides per fer un vestit. Doncs, clar, tenia que posar la mà al damunt amb el centímetre per prendre les mesures i va perdre tota la clientela. Això és un exemple molt clar, molt evident de quina histèria vam patir durant molts mesos i encara avui, malgrat que la sida a partir del 96 ja és una malaltia que té un tractament que la fa crònica i fins i tot la fa intransmissible, encara avui hi ha molta gent que la identifica amb els homosexuals, cosa que és absolutament errònia. És una malaltia que es transmet per pràctiques de risc que pot fer qualsevol persona. Per això l'ús del preservatiu va ser la bandera que vam aixecar a partir del 86 des de la coordinadora gai lesbiana. Penso que en el present l'augment de la visibilitat de parelles de gais i de lesbianes, no solament al Gaixample de Barcelona, sinó arreu, ha anat en paral·lel amb l'augment d'agressions. És difícil saber si una cosa té a veure amb l'altra. Jo entenc que a l'haver-hi més visibilitat és més fàcil pels agressors identificar a les persones gais o lesbianes perquè van de la mà amb la parella pel carrer. Aquest és un factor preocupant conjuntament amb els discursos d'odi que els ultres fan circular a nivell de tot l'Estat. De tota manera, el fet que sigui per llei el dia 28 de juny, dia oficial de l'orgull LGTBI, i per tant la bandera iriçada hagi d'estar a tots els edificis oficials, és un signe d'uns avenços que espero que mai no tinguin retorn.